Hola, seguidors de Sigles World, què tal? L'únic canal del YouTube on analitzem les sigles. Sí, aquest món tan fantàstic de les paraules que s'ajunten un al costat de l'altre. Què volen dir? No ho sé. Un missatge secret? Això ja ho veurem. Això és Sigles World. Avui descobrirem què s'amaga darrere de les sigles ADRINOC. Associació per al Desenvolupament Rural Integral de la Zona Nord-Oriental de Catalunya. M'acompanyes? Ei, què tal? Us presento el Dangerous. Sí, és el meu cotxe. Mai m'ha fallat. Sempre m'ha acompanyat per tot arreu, de nord a sud, a est, oest, sempre buscant a la gent. Què tal? Ja he arribat a l'Avenc de Tavertet, comarca d'Osona. És un allotjament rural on sobretot tenen molt de cura de l'entorn i del paisatge, sempre amb un criteri de gestió responsable. Oh, espectacular! Aire pur. Sí, senyor. Hola! Hola, què tal? Molt bé. Com L'has anem? trobat bé? Sí, Sí? una mica lluny, però bé. Soc la Tami. Portem l'Avenc, que és aquest hotel rural, juntament amb la meva mare. Doncs, si vols, t'ho ensenyo. Va, som-hi. Va, anem. Vinga. Quin tipus de clients teniu? El cap de setmana és molt gent de Barcelona, gent de ciutat, molts anglesos, americans. Pugueu oferir altres coses als clients, no només allotjament, sinó activitats, fem reunions d'empreses, fem estades de grups i celebracions de tot tipus. Bueno, a part de l'ajuda econòmica, evidentment, que va ser una contribució important per aquests espais que t'he ensenyat, a part és l'assessorament continu. Tenir gent que en sap al costat, que et vagi assessorant és... Que no te sents tan sol, no? Evidentment. I la veritat és que els resultats són molt positius. A part d'incrementar el número d'allotjaments, hem pogut diversificar el producte turístic. Quines accions feu per cuidar el vostre entorn? Responsabilitat de cara al medi ambient, una responsabilitat social i una responsabilitat econòmica. Amb un alt percentatge en energies renovables, tenim el molí eòlic, caldera biomassa, tubs solars, plaques solars... Bon viatge! Adéu! Adéu, bitxos! Què tal, gent? Estic a Olot, a la Garrotxa. Vaig a conèixer un noi que ha muntat l'empresa IGTEC. Evidentment, ha rebut una subvenció d'Adrinoc, sobretot ha tirat l'empresa tinguent en compte el canvi climàtic i la sostenibilitat. Ha estat un any sense gastar energia externa. Increïble, però cert. Anem a veure-ho. Què tal? Bon dia. Molt bones. Què tal? Bé, molt bé. En Fran Comino. Què tal, Fran? Aquests 10 anys, quan vam començar amb l'empresa IGTEC, vam començar a treballar en temes d'eficiència energètica i ens vam proposar, passat aquests 10 anys, poder crear un edifici en el qual el consum energètic fos zero. Per tant, el que hem fet és aprofitar un edifici que ja estava fet per fer que consumeixi el mínim possible les nostres oficines que estan instal·lades a la part baixa d'aquest edifici. I tenim 20 sistemes d'eficiència energètica que fan que això, tots ells congeniats i treballant de manera comuna, puguin arribar a consumir zero energia externa. Espai Zero està composat de 140 sensors. I en aquest cas, la subvenció líder ens va anar molt bé perquè de poder estar un 70% d'eficiència vam arribar al 100% gràcies a poder aplicar acumulació energètica. Bé sigui en bateries elèctriques com les que veieu aquí, o bé sigui en piles d'aigua com les que veieu allà. Les piles d'aigua i les piles elèctriques passem les nits i dies que no tenim energies renovables. Aquesta és la idea. Per tant, nosaltres el que venim ensenyant aquí és com fer que dintre d'un edifici, dintre d'un hotel, dintre d'una vivenda amb cert volum, tu puguis gestionar bé l'energia perquè consumeixi el mínim possible. Bueno, Fran, ha sigut un plaer la visita i ens veiem a la pròxima. Encantat que hagi vingut i que col·laboreu una mica a canviar el món entre tots. Exacte. I a seguir, a seguir. Molt bé. Vinga, Fran. Adéu. Continuem a Olot, aquí us presento la pastisseria Ferrer, una empresa que també s'ha beneficiat de l'ajut líder. Ells han innovat en el sector més tradicional com és la pastisseria. Anem a veure quines són les seves innovacions. Abans la pastisseria Ferrer era l'edifici del costat on estem ara, i era una pastisseria tradicional. Té 108 anys funcionant, vull dir, soc la quarta generació i sempre hi hem anat sent,
vam sentir-lo dels ajuts líder i això va ser el que ens va dir ara és el moment d'intentar tirar-ho endavant. Sense l'ajuda líder estaria aquí i amb l'ajuda líder soc aquí. Que la façana és el motllo de la xocolata. Fer aquest projecte per mi ha estat un somni, doncs per això dic ara que estic posant el meu somni dintre una capseta. L'ajuda líder us ha permès innovar. Amb què? Intentar trobar gustos nous o combinar gustos nous amb la xocolata. Un bo d'ibèric, un bo de foie que estem fent. És una trufa voltada de xocolata però té gust de ratafia. Puc provar. Has de provar. Vaig a provar. Endavant. Boníssim. Perquè jo me'n vaig, si no m'acabaré tots els bombons que tens aquí. Ens veiem i que continuïs així. Gràcies per haver vingut. Vinga, a vosaltres. Adeu. Projectes locals però pensats per un món global. Glocal. Com m'agrada aprendre paraules noves. Quin paisatge que tenim! Ei, Sigles World! Acabem d'arribar a la bonica població de Vilajuïga, a l'Empordà. Som-hi! Ei, què tal? Estic aquí en el projecte Empordà Taula d'Empordàlia, que també està recolzat per Adrinoc. És un projecte agroalimentari innovador que el porten diferents joves emprenedors. Hola! Hola, Què tal? bon dia, què tal? Com et dius? Simón Casanovas. Què tal, Simón? Explica'm una mica quin és el vostre objectiu d'aquest projecte. L'objectiu d'aquest projecte, fer interaccions, sinergies entre diferents empreses que hi ha a l'Empordà. Els ajuts que ens ha donat el líder ens ha servit per una vegada per completar les inversions que nosaltres ja estàvem disposats a fer, tota la botiga, tot el que és la infraestructura física, i després també ens ha ajudat a millorar una mica les nostres estructures empresarials. Ens ha anat conduint cap a una línia que nosaltres també pensem que era la nostra. Jo sóc el Manel de Mas Mercè. És un recull d'ovella típic de l'Empordà, i aquests són uns iogurts d'ovella, tot en certificat ecològic, es poder convertir en altres productors, tota l'experiència aquesta de comercialitzar els nostres productes. Un castell de llegenda, el de Carmençó. Aquí us parlaré d'un projecte audiovisual on te fan volar els drons amunt i avall. Resiliència en estat pur. Que no sabeu què vol dir resiliència? La resiliència és la capacitat d'adaptar-se als canvis. I Visual 13, així ho han fet. Anem-hi. Com Bé, estem? el teu nom? Vicenç. Vicenç. Vicenç de Visual 13. Visual 13. Productora que ens dediquem a fer vídeos i, a més aquest any, tenim l'avantatge de poder volar amb dron. 3, 2... En l'aire! Volem! Per què has vingut aquí? Jo he vingut a veure l'Espai Armengol. Sí. I diria que això no és l'Espai Armengol, oi? No, l'Spider-Man Go és del projecte de Visual 13 i està dins del poble de Vilajuïga. Ah, està dintre Vilajuïga. Sí, sí, sí. Tu no m'hi acompanyaries? Bueno, aquí és l'Spider-Man Go i des d'aquí es difon el coneixement, la creativitat, les noves tecnologies per la societat. Obert a tothom. Vinga, va, som-hi. Endavant. Pertanyem al sector quinari, les indústries creatives, de la comunicació, les indústries culturals. Llavors volíem fer un projecte que tingués també aquella vessant més social que amb Visual 13 ens és possible d'oferir. Aquest és un espai que està viu contínuament i que cada mes hi ha diverses propostes i activitats per públics molt diferents. Avui hem descobert plegats què signifiquen les sigles Adrinoc. Vol ajudar totes les empreses i persones que des de la seva experiència individual activen l'economia local, sense perdre de vista que venen d'un món global del qual no es poden desconnectar. Ja ho sabeu, si teniu capacitat d'adaptació, compromís amb el territori i sou capaços de dur a terme un projecte responsable, sou els candidats idònics per formar part de la xarxa d'Adrinoc. I res més per avui. La setmana que ve, més sigles misterioses, com per exemple... Tranquils, la setmana que ve ho averiguarem tot. Fins a la propera! Adeu!
boníssim, genial, innovador. 3, 2, acció. Se va pagar royalties o no, d'això? Sí. 3, 2, acció! Perdona, però és que jo vull provar aquest recull, si no és per res. Provem. Sí? La veritat és que és molt bo. Se m'ha parat. Ale! I fins aquí la meva interessant visita a l'Espai Armengol. Anar a la recerca del significat enigmàtic de les... No ho digo jo. Avui el que farem serà anar a la recerca del significat de les sigles.